I jo, després d'una mica de temps, penjo la review del curs. Com m'està anant? Tu què estudiaves? Jo estic estudiant animació. Ara us passo una foto on hi surto jo, dels primers dies del curs, on hi surto animant. I, bueno, mira, Denis l'animador. Jo estic estudiant animació en un curs que es diu MAN. Man? Sí, M-A-N. M de modelatge 3D, A d'animació, N de narrativa. Havent explicat una mica de què va el curs, us explico què m'està semblant. I, bueno, sembla que bé, m'està agradant, em sembla bé. Sí. És veritat, però que al principi, sobretot, notava com una mica de pressió a dir que m'estava anant bé, perquè és com tu, Denis, estaves fent segon de carrera d'enginyeria aeroespacial i tu deixes perquè no et feia feliç i ara gastes, gastar no, invertir. quasi tots els diners en aquest curs, quan no ho estiguis gaudint, vaya pringat, no? Però bueno, tot i així intento d'analitzar-ho amb el cap fred i segueixo pensant que estic millor que abans. Per tant, és bo. Tot i que s'ha de tenir en compte en el parany aquest de pensar ara que estudiaré el que m'agrada, doncs serà tot fàcil, vull dir, tinc la vida solucionada i serà superguai. Però, i ho pot ser, no dic que no, però no esperar que no tindràs mai més cap problema, o que, no, vull dir, això no passa. T'hauràs de continuar esforçant i hi haurà moments que no t'ho passaràs bé i alguna nit hauràs d'anar a dormir tard. De moment, totes les nits abans d'entregues. Però és això, que la vida és dura. No, però el que vull dir és que no esperis que tot sigui perfecte i que hi haurà moments més difícils i no sempre estaràs feliç. I això, però tot i això, tot i saber que hi haurà moments difícils i que ja n'he passat algun dia fluix d'aquells, saps? Penso que m'està agradant i que val la pena continuar. Clar, el que penso és que no t'ho has d'agafar com un estudiaré el que m'agrada i serà espectacular, sinó que t'ho has d'agafar com un estudiaré el que m'agrada i ho faré espectacular, saps? I has de donar de la teva part, saps? Sí, perquè si no hi ha el perill de que t'ho comencis a agafar com una obligació i llavors jo em sembla que llavors ja no t'ho passes tan bé. Per exemple, pots caure en allò de demà tinc una entrega, no sé què, quina merda, i això és un mal hàbit que pots agafar. Una cosa, en aquests vídeos pot semblar que parli com si fos un expert i us estigui alliçonant, però per res del món, Vull dir, són coses que a mi em costen i que me les dic per recordar-m'ho a mi mateix, però ja està. Una cosa bona del curs és que encara està sent presencial, que no es fa pas online de moment, i això és bo. Vull dir, tampoc ho vull dir gaire alt, perquè imagina't que ara em diuen la setmana que ve online. Però no, de moment està aguantant. I, és que ho tenia tot pensat, saps? I per això no vaig triar cap grau universitari, perquè sé que me'l farien online, saps? Vull dir, tot pensat. I els companys, fantàstic, vull dir, crec que som uns 13 i ens entenem superbé i, de fet, després de cada classe quedem i quasi cola, no? No, encara no. Són bona gent, però el que passa és que
És que el meu tercer cognom, no sé si ho sabeu, però és parlar. Sí. Em dic Denis Puignin, em costa parlar. Però després penges un vídeo a YouTube de 20 minuts sense callar, I... No, però ja ens anirem coneixent, sí. De fet, n'hi ha uns quants que en saben molt, Vull dir, són una passada. I això és bo, perquè així em motiva per espavilar-me jo, saps? I sí. Exacte, m'ho he d'agafar com una font d'inspiració, diguéssim, en lloc de començar a comparar-me i dir, ostres, quina merda que acabo de fer. No, ja hi arribaré. Com a curiositat, bueno, he de dir que hi ha dies que trobo a faltar els números. Sí, trobo a faltar l'enginyeria. Qui ho diria, tu? Sí, però són dies puntuals, vull dir, no sé. Ara toca estar centrat en això d'animació, però després ja es veurà. Ara us ensenyaré 4 coses que hem fet, perquè penso que és un món que no està gaire clar què fer, si t'hi vols dedicar. Bueno, almenys jo no ho tinc clar, i el que faré serà explicar les coses que jo vaig fent per aconseguir dedicar-m'hi. Clar, és que, com ho veig jo, en aquest món de l'animació hi ha 2 coses a tenir en compte, que és que la primera és que no necessites cap certificat oficial per poder-t'hi dedicar, vull dir, n'has de saber i has d'ensenyar el que saps fer, però el títol no serveix gaire de res. I segona cosa és que els títols universitaris crec que són tots privats i per tant són una mica cars. I clar, si juntes en què realment no necessites una certificació oficial per dedicar-t'hi i en què els títols universitaris són cars, si això ho ajuntes i afegeixes internet, penses, tu, no ho puc estudiar pel meu compte. I va ser el que jo vaig pensar. I deia, jo seré l'exemple de que es pot aconseguir aprendre'n i saber-ne sense necessitat de pagar un títol d'aquests tan cars, saps? Està clar que una altra opció era fer un cicle formatiu, que són més barats que els graus universitaris privats aquests que us deia, o fer algun curs per internet online, que em sembla que són més baratos, però no, el meu ego volia ser l'heroi que aconseguia aprendre'n sense l'ajuda de ningú i sense pagar diners i demostrar que era possible. Però després vaig trobar un curs que semblava fet a mida per mi, que és el curs que estic fent ara, que és car, però tenia els diners justos. Però tampoc és tan car com un grau universitari d'aquests privats, perquè no dura pas 4 anys o 3, no ho sé, en dura només un. I li vaig dir al meu ego, tu, el camí aquest de l'heroi ja el farà algú que realment ho necessiti. Cagat. Sí, però et sents més segur i no tens tanta responsabilitat a sobre. Ara que has trobat un curs que et convenç i que et pots permetre, aprofita-ho. Si no, fer el camí aquest de l'heroi quan realment em podia permetre un curs que m'agradava és una mica, hagués estat estrany, una mica, penso, perquè seria com anar amb cadira de rodes quan realment pots caminar. No sé, o sigui, encara que ho facis per empatitzar amb la gent que no pot caminar, seria com una mica raro, no? Doncs això, que el meu paper ara és fer el curs aquest, aprofitar-ho tant com pugui i puc anar explicant què vaig fent. I així, si algú vol provar-ho pel seu compte, doncs que ho faci. O si algú vol saber una mica què es fa abans d'entrar en aquest món, doncs pot veure els passos. Una cosa que penso a vegades és que potser havia d'haver tirat pel cicle superior, que és com una cosa més oficial i més barata, que no pas el curs estrambòtic aquest que he triat, però jo també sóc una mica estrany, saps? Vull dir que potser és el que em convé. Però el bo és que
tinc companys que venen de cicles superiors i, no sé, quan hagi trencat el gel els hi puc preguntar què en pensen. El que passa és que si el gel és hidroalcohòlic, no sé com es trenca jo això, saps? I a més està per tot arreu, per tant, està complicada la cosa, però ja s'aconseguirà. Bueno, va, us ensenyo el que he fet. No hem fet res molt creatiu encara, però perquè estem aprenent a fer coses bàsiques amb el programa, perquè en el meu curs tant hi ha gent que en sap molt com gent que ha començat de zero, i jo estic en un entremig perquè vaig fer coses amb el treball de recerca i coses pel meu compte. Però ja va bé repassar lo bàsic perquè sempre hi ha alguna cosa que no sabies. Primera entrega. La primera entrega era fer una animació, fer una animació agafant de referència una altra animació que havia fet un senyor que en feia una per dia durant un mes i havíem de triar una i fer-la nosaltres, que teníem de temps una setmana, però clar, n'havíem d'aprendre, no? Suposo, i podíem modificar alguna cosa si volíem, però havíem d'agafar de referència una animació d'aquelles. I la que vaig fer jo va ser aquesta. I li va agradar força, vull dir, no... va dir que funcionava. Tu, ara m'estic adonant que cada cop que poso la mà a la taula se sent en l'àudio, per tant, vull dir, no són pets que em tiro, ja em sap greu. La segona entrega, altre cop havíem d'agafar de referència una animació una mica més complexa ara i fer-la nosaltres, un tros petit, saps? I el vídeo que ens va suggerir que podíem agafar d'exemple és aquest, que està prou bé, vull dir, és espectacular. El que passa que no entenc gaire el missatge que vol transmetre l'autor, però jo vaig acabar fent aquesta. Que sí, m'ho vaig muntar una mica, vull dir, vaig canviar 4 coses perquè copiar tal qual és avorrit, saps? Vull dir, i li va agradar prou, per tant, bé. Tercera entrega. La tercera entrega, per fi, ens donava la llibertat per fer el que volíem, o sigui, no havíem d'agafar referència a res. Era una animació que ens havíem d'inventar nosaltres, on el personatge havia d'expressar alguna emoció. I jo estava molt perdut, perquè, clar, volia tenir una bona idea, saps? I anava pensant i no feia res. I fins que va arribar el dia, la nit abans, i vaig haver d'improvisar alguna cosa. I va acabar sortint això. I em va dir que la idea estava bé, però que s'havia de treballar més, que era massa esquemàtic i molt brut, tot plegat. I sí, hi estic d'acord, el que passa que, tenint en compte que ho vaig fer la nit abans, doncs mira, va passar prou bé. La idea de la quarta entrega era fer la tercera animació que havíem fet esquemàticament, fer-la ben feta, ben acabada. I a mi se'm va acudir la idea de tornar a replantejar-la, perquè se m'havia acudit una idea bona i què va passar? Va sortir això. I no va colar, no, va dir, què ha passat aquí? I va dir, no, aquí la idea hagués estat que fos una cosa acabada i haguéssim pogut parlar de la narrativa, de tot plegat. Però va dir, mira, si t'he de dir alguna cosa bona és que almenys has pensat en l'espectador i ho has acabat d'alguna manera, que
hagués pogut acabar així a mitges i ja està, saps? Vull dir, el cartell aquest del final, mira, ho salvo una mica. I la 5a entrega, aviam si endevineu sobre què és. És sobre la rateta més coneguda del món de l'animació actualment. Sí, vam passar d'animació 2D a modelatge 3D i aquesta era de les primeres peces. Bueno, a classe vam fer una ampolla, una tassa i li va agradar com l'havia construït, el que passa que les llums, el render, que es diu, la foto, la va trobar massa fosca i que s'havia d'il·luminar més. I la 6a entrega tocava fer, continuàvem amb el modelatge 3D i tocava fer una cosa no tan sòlida o tan rígida com una rateta, sinó que ara era una sabata. I que em va sortir això i que vaig tenir alguns problemes a l'hora de plantejar-la i a ell no li va convèncer gaire com m'havia sortit i honestament a mi tampoc em motivava gaire fer ara una sabata, però bueno, es va fer i ja està. I la 7a entrega era modelar un cos, que això ja és l'extrem oposat a la rateta, diguéssim. La rateta era una cosa sòlida i molt, no sé, industrial, i un cos és ben orgànic, saps? I cada cosa es modela amb diferents tècniques. I el cos aquest ens en va donar 4 perquè en triéssim un estil. Vaig triar aquest, que ell li deia Mister Increïble, i em va sortir prou bé. Li va convèncer, hi havia alguna cosa amb el braç aquí i a l'esquena, però la resta prou bé. I això és el que hem fet fins ara. La idea seria que aniré actualitzant què anem fent i ja està. El que passa que no sé si tindré gaire feina, vull dir que vés a saber quan penjo el següent, però ja està. Una cosa bona del curs és que encara està sent presencial, que no es fa pas online de moment, i això és bo. Vull dir, tampoc ho vull dir gaire alt. Denís, pots callar? Pots callar? Tu, és que no us ho creureu, sembla planejat i tot, però acabo de rebre un missatge de que un de la classe ha donat positiu i que té el corona. I ho vaig dir massa alt. No sé, ara no sé si ho farem online tots o només ell, perquè l'últim dia que va venir ell va ser dijous i avui som dimarts, no sé què farem. Ja hi ha missatge al professor i comencen les classes online. Sí, durant 10 dies ha dit. Suposo que és que hem d'estar confinats durant 10 dies. I, algun dia havia d'arribar, suposo. Encara sort que ha durat tant, per tant, mira, prou bé.